es pot entendre l'acció climàtica sense la igualtat de gènere. El projecte de reaprofitament d'equipament es basa en donar una segona vida a tot l'equipament de l'hospital que està actualment en desús, però que no ha arribat al final de la seva vida útil. L'objectiu és fomentar l'economia circular, tant reciclant internament aquí a l'hospital com mitjançant donacions a organitzacions sense ànim de lucre. Vam proposar una formació, ja que el CDB és el major productor de residu grup 3 de l'hospital. Anava enfocada a tot el personal del nostre àmbit, tant personal facultatiu com a tècnic. Vam aconseguir reduir en gran manera aquests residus i a la vegada vam aconseguir reduir el número de contenidors que sortien des del CDB i amb el pes adequat en què havien de sortir. El que fem és controlar les condicions ambientals dels llocs de treball per evitar un impacte sobre la salut dels professionals. Per exemple, els que fem servir filtres de carbó, filtres d'alta eficàcia en cabines de seguretat química i biològica. Això el que permet és donar una protecció professional envers aquests contaminants, però a la vegada el que evita és que hi hagin emissions en el medi ambient d'aquests mateixos. Realizamos vigilancia epidemiológica. És evitar la transmissió de los microorganismos y aplicar medidas preventivas. Con esto controlamos el uso de los antibióticos. El objetivo es disminuir las estancias en los hospitales y también disminuir un costo económico y personal tanto en el paciente como en sus familias. El que hem fet és substituir part de les bosses de plàstic per bosses de paper i bosses de material plàstic reciclat i la substitució de part de la vaixella de cuina, com poden ser canyes, plats i culleres, per material biodegradable. En aquests moments el que estem treballant és amb la línia de gots i estem fent la substitució del got de medicació, del got de les col·lacions i de l'aigua i dels gots dels contrastos per gots també biodegradables. L'àrea quirúrgica, que és una àrea molt gran, pot suposar el 30% de les deixalles que generen en un hospital. Era essencial reciclar el paper i el cartró. Arriba molt material, especialment material quirúrgic, embalat en petites caixetes de cartró i al final del dia suposa un volum molt important de paper i de cartró que no van al rebuig, sinó que es reciclen. Amb la creació del nou hospital tenim l'oportunitat de plasmar i dissenyar el model d'hospital sostenible que tots desitgem. En el cas, per exemple, de reactius químics, doncs, si pots introduir aquells que no siguin o que no estiguin classificats com a perillosos pel medi ambient, tenir en compte a l'hora d'incorporar materials, doncs, quins residus seran els que ens generaran, tema d'emissions inclús a nivell de soroll, o el canvi en aquelles bates d'un sol ús rebutjables per bates de roba. Això ja ho vam fer durant la pandèmia i va donar un bon resultat. A nivell sanitari, som més del 70% de població és femenina. Per tant, tenim un paper bàsic i fonamental. I que actualment encara les dones estem subrepresentades en posicions de lideratge. El que s'hauria de fer és fomentar i aquests habilitats i dotar d'habilitats a les dones per poder prendre decisions en temes relacionats amb sostenibilitat. Amb aquesta sensibilitat que tenim, pròpia nostra, què podem fer? Ja no només nosaltres, sinó les nostres nenes, acabin aconseguint tenir puestos de poder i responsabilitat en el qual puguin desenvolupar aquesta sensibilitat que tenim de forma natural i enfocar-la cap a arribar a tenir un món més sostenible. Jo crec que el paper de la dona en relació amb sostenibilitat és un rol claríssim de donar exemple amb petits actes, no? Com el tenir un consum responsable tant d'energia elèctrica com d'aigua com de qualsevol altra cosa. Vas creant una taca d'oli perquè tothom vegi el que s'ha de fer i com s'ha de fer. El que sí que hem vist és que quan les dones s'empoderen aconsegueixen grans fites.